Moltes gràcies. Passem a la votació. Vots en contra d'aquesta moció. Abstencions. Vots a favor. Queda rechazada. Passem al punt 24, que és... Que va un poc en retard. Perdoneu, ho he donat per fet, que la portaveu del meu grup votaria en contra també. Perdó? A veure. Tornem a votar. Vots en contra d'esta moció i m'espero un poquet. Abstencions. Vots a favor d'esta moció. Aclarida la votació i queda rechazada esta moció. Passem a